És una aberració perquè no estan tractant com a idiotes. Hi ha culpables de la crisi, però també hi ha responsables territorials. I cal que diguem els noms, perquè tots els coneixem. Tots sabem que quan algú ens ve i ens diu que no hi ha res a fer, res més que retallades, ens està enganyant. És fals que l'única sortida de la crisi siguin les retallades, perquè precisament la crisi no se soluciona amb cap retallada. Ho sap qualsevol economista, no només els economistes crítics, no només els economistes dels nostres, que són pocs però que hi són, heu vist l'Oleguer abans, sinó bàsicament qualsevol escola de negocis ultraliberal. Sap perfectament que les retallades no porten a acabar amb la crisi. Les retallades porten a un altre lloc. Porten a allò que tots anhelaven, a la redistribució de la riquesa. Els pobres seran més pobres i els rics més rics. Però aquells que es creguin que estan al mig amb aquesta classe mitjana que dels anys 50 ha existit a Europa ho tenen tot salvat, que es vagin preparant, perquè l'escenari que han dibuixat només té dues classes. Una, dels molt rics, l'1% aquest, que potser s'estendrà al 2% perquè algú que tingui possibilitats no es quedi fora. Però la resta, el 99% o el 98%, no anem destinats a mantenir-nos dintre de la classe mitja on ens semblava destinats per decisió divina, sinó que anem destinats a la pobresa. Algú igual no s'ho creu, però només cal obrir internet, i dic internet perquè els mitjans convencionals, evidentment això només apareix com a notícia quan algú d'allà també se suïcida, però busqueu-se qualsevol notícia de les que apareguin dintre dels mitjans de comunicació grecs, per exemple, i veureu com, o aneu a Grècia, i veureu com la pobresa, la solució a la crisi que ells proposen, que és l'endeutament i pagar el deute, i pagar després el deute del deute, i pagar el deute del deute del deute, porta a Grècia avui, després de 3 anys dintre d'aquesta roda que no s'acaba mai, al tancament de 1.090 centres d'educació. Aplicats aquí, al Principat de Catalunya, estaríem parlant d'una xifra semblant. I algú dirà, això no ho faran mai aquí, perquè no hi ha tantes escoles per tancar. Bé, a Grècia, a cada una de les comarques, les zones que hi ha una sola escola. L'escola rural ha desaparegut i qui pot porta els seus fills a aquesta única escola que hi ha, que és pública. La sanitat pública, com l'entenem, ha desaparegut completament. I ha desaparegut perquè senzillament s'han tancat els hospitals i qui no paga no té dret a l'assistència. Per tant, no tenim res a fer. Hem vingut a donar la notícia, a explicar la realitat de que el que tenim davant és pràcticament res. És mentida, evidentment. El que passa és que si no canviem, el que tenim davant, allà on ens porten, és això. Si no decidim canviar, i no estic dient que decidiu canviar de votar una cosa a votar la CUP, sinó d'empoderar-vos de les pròpies vides de cada una de les persones d'aquí i de cada una de les que estem fora, el que ens tenim davant és això. La crisi és la por, però el lloc on anem és el lloc d'abans dels anys 50. Als anys 50 a Europa va haver un pacte social perquè sabem perfectament que els estats capitalistes tenien por d'un fantasma que es deia comunisme, que venia des de la URSS i que els feia tanta por que van pactar una cosa que es diu la socialdemocràcia i que va portar a més o menys un estat del benestar, que aquí ens va arribar una mica més tard, però que ens va arribar. Però tots sabeu que ja no hi ha contramodel. Els soviètics aquests van desaparèixer fa temps. I els moviments socials han sigut encara incapaços de crear un contrapoder suficientment potent com perquè ens tinguin com a mínim respecte. No als moviments socials, sinó a les classes populars, de les quals formem part totes i tots els que estem aquí. La CUP és la intenció de la construcció d'aquest projecte. Per tant, la CUP no és un partit com els altres, perquè segurament no és ni un partit. És l'expressió, en aquest cas electoral, de l'autoorganització de les classes populars. A la CUP hi ha gent que ve del món sindicalista, del sindicalisme que no s'ha venut directament, i no parlo d'organitzacions, sinó de persones. La CUP hi ha gent que ve de les associacions de veïns, d'aquelles que no van ser cooptades a la transició. A la CUP hi ha gent que ve de la defensa del territori. A la CUP ve gent que ve de la defensa de l'aigua.
a la CUP hi ha gent que ve de la lluita contra el militarisme, a la CUP hi ha gent que ve de la lluita contra la violència policial, a la CUP hi ha gent que ve de tot allò que pensa que pot estar representat dintre de la CUP. Perquè la CUP o les CUP, fixeu-vos que no tenim clar ni el nom, ni falta que fa, el que proposem és que cada una de les persones que estem avui aquí, però sobretot que estan avui fora i que no han vingut, ni en tenen ganes, acabem sent subjectes actius de canvi. És a dir, decidim amb tot allò que ens interessi, amb tot allò que ens afecti com a persones. I tot allò que ens afecta com a persones, evidentment, comença per la nostra pròpia economia. Si no podem pagar el deute, a la CUP proposem que no es pagui el deute. I si per no pagar el deute hem de sortir de la Unió Europea, a la CUP proposem que en sortim. Però que ho decidim entre totes i tots. No a partir de la por, que és allò que ens fa la televisió quan ens explica que fora de la Unió Europea no hi ha vida, és fals. Els estats que estan fora de la Unió Europea avui tenen un índex de desenvolupament humà superior als que estan dintre, i aquest és el que ens interessa, és a dir, la sanitat, l'educació, els transports, la dependència, allò que ens afecta al 100% de les nostres vides és superior fora que pas dintre. I algú dirà, però què estàs dient? Si la Unió Europea era la panacea de tots els mals. Doncs bé, ens la van vendre com això, i molts se la van creure. Alguns van resistir i van dir que no, però finalment, majoritàriament, es va acceptar que això era així. Avui sabem perfectament que a la Unió Europea hi ha hagut un cop d'estat, perquè algú pot explicar qui ha triat a Mario Draghi, president del Banc Central Europeu, perquè decideixi sobre l'endeutament que ha de tenir l'estat espanyol o el futur estat català? Algú d'aquí ha triat el Mario Draghi? No? Ell sí que ha triat a l'expresident de Grècia, al president d'Itàlia, al ministre d'Economia d'Espanya, al conseller d'Economia de la Generalitat del Principat. Ell sí que els ha triat. I els ha triat perquè apliquen unes polítiques que van encaminades a la destrucció de tot el sector públic que coneixem com a públic. No amb un projecte de 10 anys o 15, sinó amb 2 o 3. Convergència i Unió, que són els gestors aquí d'aquest pla, igual que el PP o és la resta de l'Estat, s'ha trobat davant del fet de que moltíssima gent s'ha empoderat de la seva vida a partir de prendre decisions. Les consultes per la independència van ser en bona part això. Les manifestacions de l'11 de setembre van tornar a ser això. I per això el 12, la Vanguardia, que sabeu del poder en aquest país, va decidir dir què havia passat. Perquè fins al dia 11, la Vanguardia, que continuo insistint a saber del poder en aquest país, no deia que passaria una manifestació a Barcelona. I per tant, el poder en aquest país no es mirava aquesta manifestació com res. Però resulta que l'11 va haver a Barcelona, a Reus, a Girona, a Lleida. Milions de persones van sortir al carrer demanant una cosa que era independència. Això fa molta por. Per això, aquells que ens proposen avançar cap endavant, no se sap on, li diuen l'estat propi, o un lloc on tinguem eines d'estat, o no se sap què més, no utilitzen la paraula independència. No perquè la seva tàctica d'arribar a la independència sigui arribar-hi sense anomenar-la, que això seria un pla molt bé maquiavèlic i ben estructurat, però no és aquest el pla. El pla és que el procés cap a la independència del poble dels països catalans no comporti també l'empoderament de les classes populars. No comporti també el fet que ens preguntem, per exemple, com el president del Principat és capaç d'afirmar al Parlament de Catalunya que una de les empreses importants de què ens hem de sentir orgullosos com a catalans i catalanes és la Caixa, quan hem sabut que han estat els lladres de bona part de les famílies d'aquest país. I no només de les famílies, sinó de les famílies, sobretot, de gent gran, de gent que era incapaç de veure allò que l'estaven venent davant de la cara. Com algú ens pot dir això i després d'un moment acabar dient que serà ell qui ens portarà a la llibertat? Doncs tenint una barra terrible i els mitjans de comunicació agafats de la mà. Però no podem ser ximples. Tenim clar que la independència, que el procés d'alliberament nacional que portem al davant, ha de partir des de baix, ha de partir des dels pobles, des de les ciutats, des dels barris.
i no ha d'acceptar que quan s'arribi al referèndum, si s'hi arriba, inclogui aquestes dues preguntes, com sabeu que proposen. Voleu ser independents, no ho diuen clar. Voleu tenir un estat propi membre de la Unió Europea? Si volem ser o no de la Unió Europea, ho decidirem a banda. Si l'estat propi és com Puerto Rico, o com qualsevol dels lands alemanys, que també són estat propis, o com qualsevol altra cosa que tingui aquest nom, però que de propi sigui propi dels que ara manen i d'aquestes 200 famílies, els direm que continuarem lluitant per la independència completa dels països catalans, per uns països catalans on aquestes 200 famílies no hi pintin res més que la resta de milers i milers i milers i milers de famílies, i on sobretot els lladres no dirigeixin el procés, perquè tenim clar sempre que quan amb un galliner qui arriba és una rabosa i ens proposa que sortim de la gàbia per tal d'anar cap a la llibertat, ens està dient directament, li posi estat propi o el nom que li posi, que sortim cap a fora, que se'ns menjaran millor. I nosaltres no som gallines, ells sí que són raboses, però tinguem clar que en cap moment podem pensar que pel fet de que ens tinguem d'avançar, o vulguem avançar, o vulguem construir una cosa que nosaltres anomenem independència, hem de passar per les seves mans. Per tant, la crisi social té una solució, i la solució és la reapropiació de la realitat per part de nosaltres mateixos. Això comporta també, evidentment, molta feina. No pensem que això és fàcil de fer. Comporta comprometre-nos. Comporta, amb aquest procés constituent que tenim al davant, prendre part. Prendre part perquè quan algú s'assegui en una taula i acabi escrivint una cosa que s'anomeni Constitució, inclogui dret a l'habitatge, dret a la sanitat, dret a serveis públics universals per a tothom i, en definitiva, dret a la vida. Perquè, si no, tindrem estat propi o el tindran ells, però no tindrem independència. I sembla un joc de paraules, però no ho és. És la crua realitat. Allò que volem i allò que desitgem és tot. I algú dirà que si volem tot no aconseguirem pràcticament res. Però la resposta està ben clara. Si ens van robar un cavall i els demanem un ruc, tingueu clar que ens donaran una cabra. Visca la terra i visca el poble!